este dilluns. Està previst que Fernando Saragossa, que és l'arquitecte que està coordinant tot el projecte, està treballant molta gent, no? Se'n vaig a València ja a entregar un primer paquet dels gran part dels planos, mentre s'espera, i m'ho dia ahir, i potser me riny quan sàpia que jo ho estic fent públic, però les ganes que tinc de dir-ho, me permetireu que ho diga, que al llarg de la setmana que ve jo li vaig dir pel divendres, diu alcalde, pel divendres crec que sí que estarà.